fins al 1962 que Vesperon va plegar el cap de colla, el Jordi Camproví, i ella va passar a ser cap de colla. El 1965 va fundar una altra colla, que es deia la Dansaire Sallentina. I gràcies a ella, i gràcies a poder formar part d'una colla, els dansaires podien sortir a ballar, perquè si no eren colla no podia sortir a ballar. Malauradament, el 1972 va plegar la colla de dansaires i es va donar de baixa com a entitat. Però als inicis del 2000 es va tornar a formar la nova colla de dansaires sallentins. I els hi vaig preguntar, i la Cèlia, doncs, qui és la Cèlia? Jo encara no li he posat cara, segur que ara quan la vegin tinc moltes ganes, moltes ganes. Em diuen, doncs mira, la Cèlia és la més antiga, que actualment encara balla i és la vicepresidenta de l'entitat. I què passa? Que allà on fan sardanes, allà hi ha la Cèlia, sempre està amb la sardana, i això que ara, el novembre, jo dic fluixet, farà 85 anys. La colla de dansaires té moltes ganes de fer-li aquest homenatge. La senten com una germana gran, m'explicaven que molts d'ells van aprendre a ballar gràcies a ella, així, perquè era molt estricta, i sí que ja quan plegàvem em van explicar una cosa que trobo que, jo potser que sóc una mica més jove, no sé, trobo que és com molt important remarcar, la valentia, evidentment la valentia, fins i tot ara, de la colla de dansaires, de lluitar per la sardana, per aquesta música tan bonica, que si no fos per aquests esdeveniments, malament rai, i fins i tot de lluitar per un repertori en concret, quan eren en èpoques de guerra, o franquisme i tot plegat, jo no sabia que el repertori havia de passar per un tassador. I 4 o 5 dies abans, la colla havia d'ensenyar a un senyor que tenia aquest ofici, jo què sé, o potser en tenia un altre, però venia, passava llista. I deia, aquesta sí, aquesta no, aquesta no. Però bueno, hi havia marge, perquè si era la festa major o era alguna festivitat important, amb un petit xantatge de 15 pessetes es podia tocar, per exemple, el cant dels segadors o alguna cosa que fos més punyent. Per tant, jo crec que val la pena remarcar la valentia, perquè no hi pensem ara en aquestes coses, perquè pensem que no tenim llibertat i en tenim molta, i crec que és digne d'admirar. Jo, sense més, ara cridaria aquí a pujar, perquè és el moment de l'homenatge, evidentment, a la Cèlia amb la seva germana, a la colla de dansaires, en Jaume Riu i el senyor alcalde. Si podeu pujar tots aquí dalt, si us plau, i un aplaudiment. Li donarem 3 cosetes a la Cèlia. És un moment important. Si haguéssiu vist la il·lusió que hi ha per part de tota la colla dansaires que la volen acompanyar, 85 anys, mireu com puja l'escala, Mare Déu Santíssima. Cèlia, ja sé qui ets, clar que sé qui ets. Aquesta dona li estan fent un homenatge i està preguntant a veure on és tothom, és la pena, eh? Ai, senyor, a veure, aquí en primer lloc li fan l'entrega d'una placa que, si voleu us llegeixo el que diu, diu Dansaires Sallentins a Cèlia Gàlvez Lladó per la seva dedicació i compromís amb la sardana i la colla. Sallent, 27 de setembre de 2024. Una placa preciosa. L'emoció no es veu, però es traspua. No sé si arriba fins aquí baix. Val, segon obsequi que li donem a la Cèlia, és un obsequi molt especial, Cèlia, el propi compositor de la sardana. T'han fet una sardana, ho sabies? I saps com es titula? Es titula Cèlia! I saps què?
les partitures de la sardana que, evidentment, ara tots tindrem el privilegi d'escoltar. I en Jaume em demana que... Jaume, és que ets detallista en tot cas, un nen, eh? Diu, a veure, dedicada a la Sèlvia Gàlvez Lladó, cap davancera de la colla dansaires sallentins, com a mostra de reconeixement i agraïment per part dels seus companys i companyes de colla. Sallent, setembre de 2024, i signat per en Jaume. Això, bueno... vol parlar. Per tant, tens un micro, Cèlia. No, només dic que jo he mirat de fer tot el que he pogut per les sardanes, perquè ho he sentit, i he mirat, si no he fet més coses, és perquè no m'heu deixat, eh? Perquè jo encara ho havia fet més, eh? I el que és veritat és que no ho he fet sola, ho hem fet amb els companys. Sempre he tingut un recolzament a darrere, sempre, eh? Sola, res. Sempre amb companys. Bona tarda a totes i a tots. Cobla, gràcies. Benvolguts sallentins i sallentines, membres de la colla dansaires sallentins. Avui és un dia especial. Ens reunim per retre homenatge a una persona que ha dedicat la seva vida a la preservació i difusió de la nostra dansa més bonica i nostrada, la Cèlia. Cèlia Gàlvez Lladó, una persona emblemàtica del món sardanista de Sallent. És un honor poder-la reconèixer avui públicament, la seva trajectòria i la seva incansable tasca per mantenir viva la sardana, un símbol indiscutible de la nostra identitat catalana. La Cèlia, al llarg dels anys, ha estat un pilar fonamental en la difusió de la sardana, no només com a dansa tradicional, sinó com a expressió de la nostra cultura, el nostre sentiment col·lectiu i el nostre amor per la terra. La sardana és molt més que una dansa, és una manifestació d'unitat, de germanor i de resistència, i la Cèlia ha sabut transmetre aquests valors amb passió i constància. Tant és així que vull recordar que quan jo era petit, amb els meus companys de classe, vam rebre classes de la Cèlia i d'altres companys de la colla sardanista. I he de reconèixer que ells van ser molt millors professors que nosaltres alumnes. Vull destacar l'ànima altruista a l'hora de dedicar temps a preservar i a difondre el nostre patrimoni immaterial, amb rigor i amb valors ferms, sobretot amb generositat cap a la comunitat. La colla de dansaires sallentins també mereix un reconeixement sincer en el seu paper per la preservació d'aquest patrimoni. Gràcies a la vostra dedicació, la sardana segueix bategant fort al cor de Sallent i continua sent un punt de trobada per les generacions que volen aprendre i gaudir d'aquesta dansa tan nostra. La vostra tasca és imprescindible perquè el llegat cultural segueixi viu i tingui continuïtat. La Cèlia, amb la seva energia inesgotable, ha fet que la sardana sigui una part essencial de la vida cultural del nostre poble. Avui, la figura esdevé un referent, un exemple de com la cultura pot esdevenir un vincle que uneix i que ens fa més forts com a poble. Gràcies, Cèlia, per tot el que has donat a Sallent i a la cultura catalana. I gràcies, colla de dansaires sallentins, per mantenir viva aquesta flama. Junts, seguirem ballant i defensant la nostra identitat amb orgull i determinació. Visca la sardana, visca Sallent i visca Catalunya. Si us sembla, ara que tenim la Cèlia que hem pujat, us sap greu si ens posem aquí en plan foto amb l'alcalde i tota la colla de dansaires i la Cèlia, i si de cas això ja ha servit de mitja part, que la mitja part sobretot és pels músics, i seguiríem el concert. Us sembla? Sí? Doncs va, moment de foto, estan les càmeres a punt i tal. Thank you.
Estan guapos o què? Alguna petició més? La sardana que ha fet en Jaume, i li vaig demanar al Jaume que havia tingut en compte per fer aquesta sardana, perquè a vegades té sorpreses. I a Lucèlia. En Jaume es fa el tímid ara. Bé, doncs, no, em va comentar que en aquesta ocasió, com que la Cèlia i la colla de dansaires han participat en molts concursos, quan es participa als concursos es veu que es fa el galop, i que és una cosa, i surten per parelles ballant el galop. Doncs, inspirant-se en això, els curts comencen amb un galop i la resta de sardana és de collita pròpia, inspirada per la Cèlia. Per tant, amb tots vosaltres, estrena mundial d'aquesta sardana tan sallentina, per ser dedicada a una sallentina i per ser feta per un sallentí, que es titula Cèlia. Moltes gràcies.